Doncs sí, la setmana passada es va celebrar la segona fase de l'ETO, s'han classificat els dos equips que faltaven per saber. I bé, coneixem l'equip austríac que ja sabíem que ens tocava, té una jugadora força forta, que és la número 130 del món aproximadament, jo crec que és l'equip més fort dels que tindrem, i dels altres dos ens ha sortit doncs, un equip búlgar i un altre suís, dels quals no coneixem massa les jugadores, sí que coneixem una perquè havia jugat al Vic, la de Detalina Mihailova. No és una jugadora massa forta, és a dir, que jo crec que és un equip no fàcil, sinó jo crec que som favorits. I l'altre equip, el suís, és un equip que ha quedat segon a la segona fase, per tant jo crec que també és un equip sobre el qual tenim cert avantatge.